Avui us fem unes costelles i botifarres guisades que us deixaran bocabadats. Volia fer una recepta econòmica i familiar d'aquelles per llepar-se els dits. Font-li López! Salpebrem les nostres costelles i les marquem en una cassola fins deixar-les ben dauradetes. Farem el mateix amb la botifarra, així, pels dos costats. En la mateixa cassola afegim la bresa ben talladeta, unes voltes, una mica de sal, fulla de llorer i deixem coure uns 15 minuts. Mentrestant, ratllem un tomàquet i quan sigui el moment, cap a la cassola. Deixem 2 minuts i costelles cap a dins. Gotet de vi ranci i perfumem amb pebre vermell, farigola i romaní. Remenem bé per integrar-ho tot i li aboquem 1 litre d'aigua. Deixarem tapat fent un xup-xup durant 30 minuts. Durant aquest temps podem aprofitar per tallar les botifarres. Passat els 30 minuts, traiem un moment les costelles i la fulla de llorer. Triturem per deixar una salseta bona i tornem a posar les costelles juntament amb les botifarres i unes patates escapçades. Afegim una miqueta de sal, remenem i deixem 30 minuts més. Ara, amb la tapa una mica oberta. Quin gust tornar a casa i gaudir d'un àpat en família. Salut i bon menjar!